Catalunya acull una prova de rallycross, campionat del món oficial de la FIA, Pedra Sobre, Canto Vidaló, Quiro Anabalí. Una sortida amb molts problemes, quarta posició a la primera volta i de mica en mica ha anat pressionant i entre els problemes dels rivals. I evidentment el talent d'aquest pilot de punta Barcelona, Pedra Sobre, Drive the Citroën, DC Street, to victory. Everything is ready for the check and the flag. Todo a punto para la bandera. Cuadro sobre la lucha. S'abracen per aquí, tots els tècnics, els líders de l'equip, els mecànics, el cap d'equip, Peter Solberg, Bruce Pound, primer, Christofferson, segon, Hansen, tercer, Gené, quart, Busquets, Larson, de les primeres de canvi, i aquí tenim la molinat, Barcelona, Solberg,